Junts per Catalunya fem costat absolutament a les mobilitzacions de la nostra pagesia. Els pagesos i les pageses han explotat. Són ja masses anys treballant en preus sota cost, ofegats per la burocràcia, patint plagues de fauna i amb una Unió Europea que permet que entrin productes de fora als quals no se'ls exigeix els mateixos requisits ambientals que els que estem elaborant aquí. I a més ara arriba la gota que fa vessar el got, que és les restriccions per la sequera. I si la pagesia aguanta és perquè hi posa la passió per la terra. I la funció que fan és imprescindible i ells ens ho estan dient amb el seu lema. La seva fi serà la nostra fam. Avui aquests pagesos i aquestes pageses estan fent un clam i estan fent un crit contra les institucions, reclamant un tracte digne i un clam a la societat perquè els doni el reconeixement que es mereixen. Vostè, que fa ja més de 8 anys que està al capdavant del departament, vostè assumeix també la seva culpa i vostè es compromet, com fem nosaltres, a que el ple monogràfic que celebrarem a instàncies de Junts per Catalunya d'aquí un mes serveixi realment per ser un punt d'inflexió, un abans i un després per la pagesia del nostre país. Junts per Catalunya vetllarem i estarem amatents perquè vostè doni la resposta que toca a aquest clam desesperat de la pagesia del nostre país. I si no ho fa, no ens quedarà més remei que dir-li que l'única solució és, malgrat no li plagui, que plogui i que plegui. Moltes gràcies.